ben passada el xiri-xiri-bam-bam. Felicitats, elefants, ho heu fet de fàbula. Ara, com que estic tan cansada, agafaré el llibre de Charlie i la fàbrica de xocolata i llegiré una mica abans d'anar a dormir. Ai... Espera, no t'adormis. Saps que Roald Dahl va escriure molts llibres? Fins i tot un dedicat a un gegant, com el que teniu a l'escola. Aquest... No sé si llegir aquest o Charlie i la fàbrica de xocolata. A veure com comença aquest. Potser que els nens de primer vinguin i t'expliquin de què es tracta, el meu gran amic gegant. Endavant, companys! Hola, bona tarda a tots i totes. Som els nens i nenes de primer i us explicarem una bonica història, la història del meu amic gegant i la Sofia. La Sofia era una nena que no tenia pares i vivia en un orferinat. Allí no se sentia molt contenta. Una nit va rebre una inesperada visita, la del meu bon amic gegant. Al principi va sentir una mica de por, però quan el va conèixer, la por se va transformar en amistat. El gegant i la Sofia visiten els nens i nenes durant la nit i els hi reparteixen somnis i cacen i atrapen els malsons. I així es va forjar una bonica amistat entre una nena i un gegant. Aquesta història ens parla de valors com l'amor, l'amistat, el respecte i la tolerància. I també dels somnis que ens fan lluitar pel que volem i créixer com a persones. Nosaltres, al igual com el gegant i la Sofia, volem repartir i compartir els nostres somnis amb tots vosaltres.
Nosaltres somiem que els nostres pares sempre estiguin contents. Ups, m'he equivocat. Nosaltres somiem que els nostres pares sempre estiguin contents i feliços. A nosaltres nos agradaria passar el Nadal amb els familiars que ens han deixat. Vinga, pues ja. Moltes nits somiem que podem compartir els nostres regals amb els nens i nenes que no tenen nies. Hem tingut un somni en els que tots els padrins podien celebrar el Nadal en companyia. La nostra fantasia és que sempre sigui Nadal. I que aquests bons sentiments s'estindran tot l'any. Hem tingut un somni en què tota la gent que està als hospitals pugui passar el Nadal a casa seva. Somiem en un món on tots els nens i nenes poden viure en pau i feliços. Nosaltres anhelem conèixer un gegant de petits somnis bonics i tothom. Moltes gràcies, Júlia. Aquí és on tots els somnis comencen. Bon amic gegant.
somiar.